el 16% que van retallar l'any passat, aquest any se suma un 2% més. Sembla poc, però venen d'una situació d'incompliments de pressupostos abans i això està afectant els pressupostos de les universitats. Ara mateix la Universitat Politècnica i l'Autònoma són les que més, d'una manera més descarnada, estan patint les retallades, amb no renovació de professorat contractat. També fins i tot en algun departament es veia la possibilitat fins i tot de personal, diguéssim, de plantilla estructural que no sigués, que hauria de ser doncs, recol·locat o ja veuríem. I està tot el tema dels interins. I hem demanat que els rectors facin valer els acords que tenim signats amb ells, no? Entenem que els rectors ens han de fer costat perquè són els treballadors de les universitats els que patiran tant PDI com PAS les condicions, aquestes retallades. No? Si no es resol el tema del finançament, realment les universitats tenen molt difícil poder seguir endavant amb el seu nivell d'activitat fins ara, com fins ara. Finalment s'aprovaran uns pressupostos amb una inversió d'uns 800 milions menys en relació al 2010. És uns pressupostos que ens situen a unes inversions del 2007, val? Quan en aquests anys han entrat uns més de 150.000 alumnes en el sistema, sistema finançat amb fons públics. Per tant, estem en ple retrocés i avui és el que venim a dir aquí. A més es dona la paradoxa de que en condicions de treball dels professionals, tant de l'escola pública com de l'escola concertada, ens treuen gairebé 200 milions. És a dir, que pagarem també aquesta recessió als treballadors i les treballadores amb els nostres salaris i amb les nostres condicions de treball. Vull dir, traient recursos de l'educació no fem més que empobrir-nos a tots plegats. El sector educatiu és un dels que està més amenaçat. Les retallades no només suspenent la sisena hora, sinó des del punt de vista pressupostari el sistema educatiu són brutals a tots els nivells, també a l'universitari, i de 0 a 3 anys. El procés de privatització que s'està produint en el cas de l'Ajuntament de Barcelona, les escoles Bressol, és absolutament impresentable i jo crec que la societat no està disposada ni que se privatitzi el sistema educatiu ni que es baixi la qualitat i, per tant, en aquest sentit, doncs, avui crec que és un dia de lluita important però que continuarà.